En el vídeo d'avui he preparat un joc pràctic amb paraules que vaig trobar en els exàmens de C2 de valencià. Sin res més que afegir, comencem el joc de passaparaula. Quina és la paraula que comença per la lletra A? Rebaixar el preu d'alguna cosa. Rebaixar el preu d'alguna cosa és abaratir. Paraula que comença per la lletra B. Clot d'aigua, generalment de pluja. Bassal és un clot d'aigua. Paraula que comença per la lletra C. Metge que practica la cirurgia. Cirurgià. Paraula que comença per la lletra D. Eximir o alliberar d'una obligació. Eximir d'una obligació és dispensar. Paraula que comença per la lletra E. Perseguir. La paraula empaitar vol dir perseguir. Comença per la lletra F. Olor, generalment bona. Flaire és bona olor. Comença per la lletra G. Tort o desviat de la línia recta. Guerxo. Comença per la lletra H. Persona allotjada en un hostal o altres establiments. Hoste, hostessa. Comença per la lletra I. Que no admet apel·lació. Que no admet apel·lació és inapel·lable. Comença per la J. Mamífer rosegador amb potes posteriors llargues que li permeten posar-se dret. Yerbu. Comença per la lletra K. Individu d'un poble que habita en la regió del Kurdistan al sud-oest d'Àsia. Kurd. Comença per la lletra L. Poc rígid o excessivament flexible. Laxa. Comença per la lletra M. Sac gran, generalment ple de palla, que serveix de matalaf.
Màrfega. Comença per la lletra N. Que ha patit un naufragi. Nàufreg o nàufrega. Comença per la lletra O. Persona retinguda a qui s'amenaça de mort o s'atenen les exigències de qui la reté. Hostatge. Comença per la lletra P. Xocar contra alguna cosa. Percudir vol dir xocar contra alguna cosa. Comença per la lletra Q. Acció de quitar-te un deute. Quitament és acció de quitar d'un deute. Comença per la lletra R. Conjunt d'animals de càrrega. Rècula és un conjunt d'animals de càrrega. Comença per la lletra S. Despreniment de terres, roques o parets. Solsida. Comença per la lletra T. Ocupar-se activament en un treball. Trafegar. Comença amb la lletra U. Antiga unitat de pes. Unça. Comença per la lletra B o B baixa. Conjunt de cries nascudes d'un mateix part. Ventrada. Comença per la lletra W. Sistema que permet buscar informació a la xarxa internet. Web. Comença per la lletra X. Paraula o acció poc assenyada i mancada de lògica. Això és ximpleria. Paraula que acaba en Y. Esforç gran i penós que es fa per a obtindre alguna cosa. Afany. Comença per la lletra Z.
zumzeig. Així tenim un llistat amb totes les paraules que hem vist en el vídeo. Abaratir, que vol dir rebaixar el preu d'alguna cosa. Basal és un clot d'aigua. Cirurgià és el metge que practica la cirurgia. Dispensar és eximir d'una obligació. Empaitar és perseguir, flaire, olor generalment bona. Guerxo és tort. Hoste, hostessa és una persona allotjada en un hostal o altres establiments. Inapel·lable és que no permet o no admet l'apel·lació. Jerbu és mamífer rosegador amb potes posteriors llargues que li permet posar-se dret. Kurd és un individu d'un poble que habita a la regió de Kurdistan, al sud-oest d'Àsia. Laxa vol dir poc rígid o excessivament flexible. Màrfega és un sac gran, generalment ple de palla, que serveix per a matalaf. Nàufrag és el que ha patit un naufragi. Hostatge és una persona a qui s'amenaça de mort i no s'atenen les exigències de qui la reté. Percutir és xocar contra alguna cosa. Quitament és una acció de quitar d'un deute. Rècula és conjunt d'animals de càrrega. Solsida és despreniment de terres, roques o parets. Trafegar és ocupar-se activament en un treball. Unça és antiga unitat de pes. Ventrada és un conjunt de cries nascudes d'un mateix part. Web és un sistema que permet buscar informació a la xarxa d'internet. Ximpleria és una paraula o acció poc assenyada i mancada de lògica. Afany és un esforç gran i penós que es fa per a obtindre alguna cosa. I zumzeig és la remor sorda i continuada. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i si és així, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i us espero per ací en el pròxim episodi. Adeu!